Són antic i vell? Sí, ja ho sé, però crec que això és el periodisme. Estem aquí per fer una xerrada sobre el papa Francesc i els problemes i els escàndols que s'han produït ja durant el pontificat del mateix papa. Escàndols que van des d'escàndols econòmics fonamentalment, vull dir, derivats sobretot del descobriment dels documents de Batilix II, i després també escàndols diversos, vull dir, relacionats també amb la pederàstia, òbviament, i d'altres que van sorgint a poc amb aquest entramat que el papa Francesc intenta d'alguna manera eliminar del Vaticà perquè no es correspon, segons ell, als principis de l'Evangeli, i que té moltes dificultats en fer-ho perquè les dificultats no venen precisament de fora, sinó que venen de dins mateix del Vaticà, en molts casos. Bé, el papa Francesc, jo sempre ho dic, vull dir, guanya fora el que perd a dins del Vaticà, vull dir, és un home que té unes característiques de lideratge importants arreu del món, té molta gent i molta gent de base catòlica, vull dir, evidentment al seu costat, però la jerarquia vaticana, vull dir, acostumada a privilegis, acostumada a privilegis que consideren que són ancestrals i que, a més, no volen deixar de tenir, fonamentalment posa molts pals a les rodes a totes les reformes que el papa vol implementar. Bé, el papa Francesc té a favor molta gent, també dins del Vaticà, però vull dir, hi ha una minoria i una minoria selecta pel que fa a càrrecs importants, amb dicasteris, amb congregacions, etc., que són els que provoquen aquest decalaix que hi ha entre un poder omnímod, que seria el poder del papa, vull dir, en qualsevol cas a dins de l'Església, com a vèrtix de la cúpula vaticana, però que, evidentment, vull dir, això s'ha d'implementar d'alguna manera i dins del Vaticà hi ha molts problemes dins la cúria vaticana i no oblidem també els problemes derivats de molts bisbats arreu del món que no fan massa cas, per dir-ho d'alguna manera, a les directrius que vol imposar el mateix papa.